queden molt fosques. És que hi ha molta llum darrere. Darrere d'ells. Per tires on tiris, com que hi ha llum... I he estat buscant per totes les maneres i sempre aquí al Puig em passa això. A la que tens que anar mirant el que ha anat pujant en torre, ja ha begut oli. Aquí fots un bon flash, un bon foco. Mira, això és de patufet, el que tenim i gràcies. Ho penjo a internet, així els que no poden venir, doncs, mira, també participen. Perquè cada vegada n'hi ha més, la gent que té ordinador i... Vinga, l'ataque. Com que fem bé, clar, està una mica abandonat, doncs, com que hem tingut en Ballau, el terminal del transport està d'hivern, no sé tot, però el quilòmetre ni Ballau ni de Ballau. Perquè l'aigua en baix. Jo volia l'aigua anés cap allà i el tècnic venia cap allà. Paciència. Música!